Vindre als campus de Belgrado Basketball m'aporta a recuperar uns elements tècnics del bàsquet europeu que s'han anat perdent amb els anys. Ens hem dedicat una mica a l'espectacle i ara està tornant la puresa de la tècnica individual. I també m'aporta la importància dels detalls en el bàsquet. Aquests elements és molt important treballar-los, corregir molt els detalls, que és el que es demostra aquí a Belgrado Basketball, amb entrenadors de gran talla de l'Estrella Roja, que ens ensenyen que perquè un jugador surti de molt bona qualitat, el més important són els detalls. I perquè així podem competir a les categories en les que ara a Catalunya estem competint.